Mireu, nosaltres volem fer alguna cosa que va de baix a dalt, que és la ciutadania la que dibuixarem, explicarem el dibuix de país que volem, la Constitució que volem. Per tant, vol dir que som nosaltres els que prendrem la decisió de com ho hem de fer. A l'altre costat tenim uns que diuen que volen reformar la Constitució però per dalt, és a dir, les Cortes se reúnen i deciden que inicien el procés de reforma. Mireu quina fotografia tan diferent. De dalt a baix, nosaltres